El passat divendres, un comunicat signat per 14 entitats de Catalunya manifestava la rotunda oposició a les prospeccions de petroli a la costa mediterrània. La plataforma Aturem les prospeccions a la costa catalana ha presentat al·legacions al nou projecte de recerca d'hidrocarburs al Mediterrani sol·licitat per l'empresa Spectrum Geo Limited. Les entitats que formen part d'aquesta plataforma demanen la paralització immediata de tots els projectes d'hidrocarburs que amenacen els importants ecosistemes naturals del Mediterrani i l'economia. A les campanyes ja iniciades de prospeccions de Repsol, Capricorn Spain Limited i Cyber Exploration s'uneix un nou projecte anomenat Campanya Sísmica 2D en àrees libres del Mediterrani de l'empresa Spectrum, que afecta al seu conjunt les costes de Girona, Barcelona, Tarragona i Balears. Aquest nou projecte es superposa en bona part a les àrees dels altres tres projectes i a més amplia l'àrea en una segona fase cap al sud de les Illes Balears. Les al·legacions presentades inclouen els danys que provoquen les emissions acústiques sobre els sonars dels cetacis, així com la fugida de bancs de peixos, quelcom ja percebut per la confraria de pescadors del Port de la Selva durant i després d'un projecte similar realitzat al sud de França l'any 2009. També a Eivissa, un potent moviment popular s'està expressant i manifestant contra les prospeccions petrolieres i fins i tot els governs de València i Balears s'han posicionat en contra.